Ja fa molts anys que sentim a parlar de la crisi climàtica, però anem a conèixer algunes dades més. Per exemple, en les últimes dècades, els gasos d'efecte hivernacle com el diòxid de carboni, el diòxid de nitrogen i el metà han augmentat a l'atmosfera en un 40%. No només això, sinó que milers de substàncies químiques amb propietats molt diverses són alliberades cada dia als diferents compartiments ambientals, a l'oceà, a l'atmosfera, als rius. Si parlem de plàstics, també sabem que el seu ús s'ha incrementat de forma exponencial des de la revolució industrial, fins al punt que l'any 2020 es van produir a Espanya 4,5 milions de tones de plàstics, dels quals un 60% es va poder reciclar, però un 40% va acabar als abocadors, i d'aquests una part va arribar als oceans. Johan Rockström, per donar més informació al problema de la crisi climàtica, va plantejar el 2009 un estudi en el que explicava o proposava els nous conflictes que posen en joc la salut del nostre planeta. Dins d'aquests n'hi hauria la pèrdua de la biodiversitat, l'augment de la temperatura del planeta, les alteracions del cicle del carboni o del nitrogen, i algunes d'aquestes les va poder quantificar, va poder donar les dades d'en quin punt estem, però d'altres són tan complexes com la contaminació química que encara no sabem en quin estat estem. I és que la contaminació química és l'alteració dels ecosistemes i del medi ambient amb compostos de propietats molt diferents i que venen de processos industrials, de casa nostra, de la roba, de les substàncies antiadherents, són a tot arreu i arriben al medi ambient per vies molt complexes. Aquestes substàncies químiques, a més, poden ser tòxiques pel medi ambient i pels humans, es poden transportar a llarga distància, duren molts anys un cop són alliberades al medi i, a més, es bioacumulen a la xarxa tròfica, de forma que van augmentant les seves concentracions fins a arribar als nivells de consumidors més alts, com per exemple els humans. I què vol dir que es transportin a llarga distància? Doncs que poden arribar fins a les àrees més remotes del nostre planeta, com ho seria, per exemple, l'Àrtic o l'Antàrtida. Per tant, estudiar l'Antàrtida és importantíssim, ja que és com una pàgina en blanc que ens explica la salut del nostre planeta. Estudiar l'Antàrtida ens dona informació perquè tota la contaminació que hi trobem no s'ha generat allà ni s'ha alliberat allà, sinó que arriba de les zones més poblades i urbanitzades del planeta. Per això és importantíssima aquesta tasca i que ens permet donar moltes més dades i molta més informació a l'estudi de Johan Rockström. I què podem fer nosaltres tenint tota aquesta informació? Doncs el primer que podem fer és detectar-ho. Sabem que tenim aquestes substàncies al nostre voltant, però on? A l'escola hi ha substàncies químiques perilloses? Anem a buscar-les, anem a detectar-les i anem a buscar alternatives més sostenibles. I una altra cosa que podem fer és anem a mirar, anem a quantificar quants plàstics genera la nostra escola, ja que també són una font de substàncies químiques perilloses. Tots aquests plàstics es poden substituir per alternatives més sostenibles, o no tots, però la gran majoria. Per tant, us proposo que ho busqueu, que ho detecteu i que busqueu formes de cuidar el nostre planeta i de ser més sostenibles entre tots. En aquest vídeo parlarem del repte dels conflictes armats i de la pau, perquè els conflictes armats són el desastre més greu causat per les persones. Actualment hi ha uns 30 conflictes armats al món, el 50% són a l'Àfrica i el 30% a l'Àsia, i a més d'aquests 30 conflictes armats que estan actualment oberts, hi ha prop de 100 situacions de tensió, que vol dir que encara no hi ha una situació de molta violència, però que si no es prenen les mesures adequades podrien arribar a ser un conflicte armat obert, no? O també es podrien prevenir, però s'han de prendre mesures. Les guerres no passen perquè sí, sovint hi ha unes causes que es repeteixen, no? Algunes d'aquestes causes són que hi ha grups de població que volen ser representats per si mateixos, no? Volen o la independència d'una regió d'un país o volen un govern diferent. No? Hi ha motius ideològics o polítics de dir volem enderrocar aquest govern i tenir un model diferent, o també raons econòmiques o territorials, de dir volem controlar aquesta zona on hi ha mines amb minerals molt preuats, on hi ha petroli, on hi ha gas, perquè aquest territori és molt ric amb aquests recursos econòmics. Això és un tipus de causes, i també hi ha causes de les quals els països del nord són molt responsables, que tenen a veure amb la despesa d'armament.
Llavors, aquí el repte seria com podem fer per incidir en les causes dels conflictes armats perquè no n'hi hagi més. Tot i que sembla que tinguem els conflictes armats molt lluny i que hi hagi poc que podem fer al respecte, sí que hi ha algunes coses que podem fer. Una d'elles és mirar d'entendre les visions de les parts que estan en un conflicte, no? Entendre què és el que necessita cadascú, què és el que demana. Igual que en un conflicte a l'aula hem d'entendre les diferents parts, en un conflicte armat també. Una segona seria denunciar l'ús de la violència. La violència porta molt mal i molt continuat, no? Es prolonga, els efectes d'aquesta violència són molt llargs, fins i tot moltes dècades un cop acabat el conflicte armat, però és important que deixem clar que no ens agraden les guerres, que no ens agrada... I que els estats han de ser molt actius en acabar les guerres i en fer el possible perquè es resolguin els conflictes d'una altra manera. Una tercera via és tenint en compte com el nostre consum afecta els conflictes armats en altres països. Per exemple, sempre que renovem un telèfon mòbil, un ordinador, qualsevol producte que tingui un xip, això porta un mineral molt preuat que es diu coltan, que té a veure amb el conflicte armat a República Democràtica del Congo, on hi ha un conflicte armat des de fa 30 anys perquè no fem una explotació justa d'aquest recurs, no? Això fa que perpetuï la guerra. També quan estem consumint molt petroli, molt gas, sigui per escalfar-nos, pel transport, pel que sigui, també això està lligat a conflictes armats en altres països del món, actualment a Ucraïna, però a molts altres llocs. Lligat al consum, també hi ha la qüestió de la banca ètica, que garanteixen que no inverteixen en armes, també és una forma de desinvertir de la guerra. Aquestes són algunes propostes al que podeu investigar i el que podeu fer vosaltres mateixos per incidir en promoure la pau i reduir l'impacte dels conflictes armats. El segle XX, entre altres coses, s'ha caracteritzat per un gran creixement econòmic i ha acabat amb el que s'anomena la globalització. Aquesta ha sigut possible gràcies a un consum molt gran dels combustibles fòssils, és a dir, grans quantitats de matèria orgànica que fa milions d'anys van quedar enterrades on s'havia capturat l'energia provinent del sol. Aquests combustibles fòssils, que són el carbó, el petroli i el gas natural, actualment s'estan acabant i, malgrat en queden molts encara, cada vegada són de més difícil accés, o bé perquè estan submergits a sota terra o bé perquè estan al fons del mar. Accedir a aquests recursos cada vegada serà més difícil, ja per un tema econòmic i també per un tema tecnològic. I això és el que porta a aquesta famosa escassetat de recursos fòssils. A més, la combustió d'aquests recursos fòssils, especialment del petroli, és el que ha originat el famós escalfament global, ja que el CO2 és un gas d'efecte hivernacle. Ens trobem, per tant, davant d'una crisi energètica. Davant del repte que tenim, en el qual hem de transitar cap a un model d'obtenció, d'emmagatzematge i d'aprofitament de l'energia més just, més segur i més sostenible, ens podem fer moltes preguntes. Algunes preguntes tenen a veure simplement amb entendre què passa al nostre voltant, entendre, per exemple, d'on ve l'energia que jo aprofito quan endollo un electrodomèstic, o d'on ve l'energia que faig servir per moure el meu cotxe o el transport públic en el que vaig. A més d'entendre què passa al nostre voltant, ens hem de preguntar què podem fer individualment per canviar la situació i també què podem fer a nivell col·lectiu, com podem organitzar-nos per canviar les coses. Finalment, hem de també pensar com podríem viure d'una forma diferent, fer servir la imaginació, la creativitat i la resiliència per pensar com serà el món d'aquí uns anys, a quins reptes ens haurem d'enfrontar i com podem des d'avui començar a fer els primers passos per fer la transformació necessària.